I amb la meva veu curtida cantaré com la Greenhouse, però amb un pèl més de vida. Si tu me vols matar el boioio, jo American no. Ara diu que vol un fill, com la Bruni, així prenyada, però quan li busco el conill i la tinc encanonada, me diu que està marejada. Enxufat la cigala, ni amb 2 piscines d'alcohol. La té més contaminada que els papiros espanyols. Mai que trobat la carxofa amb un senyal de 120 perquè amb el seu metissaca me fa olor de sucarrit. Si el teu xotxo contamina, abans d'haver d'anar a peu, t'hi canvio la pagatina i te l'endinyo a 110. Jo li demano que fluixi, que m'enceta la petxina, que abans de menjar-li el sushi me'n passo tot Fukushima. Sabeu per què no em fa el moro? Perquè es creu que és del Japó, però ve de Vandellós. Me creia que el seu padrí, allò que té la bragueta, només era pel pipí, però és pitjor que la ETA. No s'acaba de pensar. La tinc llarga i empinada. I pujar i exercitar. Si ja me l'han batejada com l'atracció més sonada. Com li diuen? Strauss-Kahn. Jo crec que vull vomito. No has sentit, senyor alcalde? Diu que no li importa un pito. Ara que he pagat la gàbia, no hi puc fotre el periquito. Per què t'hi casava, però ara fes-te la punyeta. No és pas que no t'ho hagués dit. Caqueta, cagava dreta. Doncs sí, alcalde. Cago dreta. Estira aquí que veuràs la destrucció del planeta que em pot sortir pel detrás. No l'estiris, Ballestation! Això està ple d'innocents! Si peta, trobarem merda hasta entremig de les dents. Això serà la manera que te les rentis pudent. Toca, Ferón!